Sentiu l'olor? Malament si no la sentiu. Per què? Perquè aquesta olor ve directament, senyores i senyors, de l'Ifrit, que es troba al avingut de Catalunya al carrer Murillo. Ahir vam estar. Sí. Ahir vam estar i avui te toca vindre aquí. Amb el senyor Joan. Amb el Joan, que ja he vist que ha penjat vídeos menjant... Ell es va enganxar a l'Ifrit. Ell va estar gravant, després va venir a sopar. Sí. I dius, hòstia, Joan, tio, què... Ja. Què passa? Però la clotxa, a veure quan la clotxa. Jo venia ahir amb una gana de clotxa. Mira, avui m'han preguntat pel tema de la clotxa. Avui m'han preguntat. Amiga. Em diuen, què heu de fer tu i el noi este de València... d'enxauar-me's. Jo, no, vull dir, has fotut aquí un còctel que no és... Sí, ho farem nosaltres, però no. Ho farem nosaltres, si voleu, públic. Sí, ha estat un... No, farem clotxa, una de shawarma i una de smash burger. Però no farem un shawarma de clotxa de smash burger. Vull dir, han agafat una miqueta tot, ho han mesclat, ho han ficat dins el got i com... Bueno, però que la gent es cotigui bé, també. No, crec que ho hem deixat clar, també. I si no, quan vegin el vídeo... Quan vegin el vídeo, ho veurem i ho patentarem. I, mira, convidaré a Cèlia Espanya, que avui l'he entrevistat. Ah, mira. T'imagines que la porto i vine, Cèlia, a veure com la de la clotxa. Potser li agafa una mica d'asco de veure com mengem Joan i jo. Tu ets més finet. Jo soc més finet menjant. I mira que tinc boca gran, eh? Però... I jo soc boca de no t'he vist mai. Una gorra i fer una visera. Pues no t'he vist mai, si d'obrir la boca. Tinc boca gran, eh? Jo als cines me diuen que no badalla perquè puc deixar sense oxigen a tota una sala. Sí, tinc la boca molt gran. Jo, pues, ja. Sempre t'he vist molt fi menjant. Per a menja sí, m'han ensenyat mitja fi. Joan i jo som més guarros. T'obriu i de que vos regalime per la boca i vos regalime tot. L'altre dia l'ajudant que tenim a Llifrit em va dir que li donava fàstic veure'm com bec. I jo va ser com... Però com veus tu? Jo agafo la botella i... Però tu ets el que fas soroll. Jo faig soroll, sí. Això em fa molta ràbia. Mira, doncs ell em va dir el mateix. Me da asco, tio, quan bebes. I això ho fa la meva dona? Eva ho fa? Eva ho fa quan té molta set. Sí, sí. Que deu tindre la glotis està molt... No? Molt estreta. Jo fico el llavi així i controlo jo la quantitat d'aigua que cau. I dic, jo no, jo... Obro la boca i tal com va caient, vaig estragant. Clar, si sent el clic. Hòstia, això fa més ràbia encara. I diu, me da mucho asco cuando bebes. Me pone nervioso. És com sentir que estan fent un moviment d'aigües, no? Sí, i diu això, i jo pensant, hòstia, doncs bec. Per anar ràpid, cloc, pup, tapo la botella i vinga, seguim tot treballant. És com, ostres. I el menjar també, el menjar jo soc de... De saborejar-ho tot en una mossegada. I se'n foten de mi també quan saborejo. Perquè jo pego mos i llavors... Tanques los ulls, no?, i mous. S'ha de fer així, perquè s'ha de barrejar molt bé amb saliva. Sí, i s'ha d'oxigenar molt. De fet, el Kevin, un amic meu, se me'n fot perquè una vegada... I vaig dir, Kevin és a quin posta, però ara està a Canàries, este bon noi. Kevin, con el mojo picón. I el mojo picón. Me va dir, una vegada estàvem fent... Vam fer un tequila, un supitos de tequila, i li vaig dir, hòstia, els catadors de tequila, que ve que proven un tequila, proven, traguen, i al moment de tragar, aspiren. I no sé què va fer ell, que va pegar un traguet del xupito de tequila, sí. I va fer això, i li va agafar un mareig i quasi es desmaia. Perquè es va beure el tequila de cop. No, se va pegar així dos sorbetses. I el va saborejar. I de cop va fer com, hòstia. I, cabron, quin truc m'has ensenyat, tio, que quasi... Això no... Però el tequila se traga, no ha de passar per la papilagusta. Una tècnica? No? Sí. Jo sóc més de mezcals que de tequila. A mi m'agrada molt més el mezcal. Que però se traga, no? El xupito és... Si fas el brut, sí, és per fer... Però un bon tequila saboreja. És com un whisky. Però un tequila, tio, pica, no? Té un toquet etílic que et fa... que et dona calor a la boca. Ja, i per què vull calor a la boca? Al ple estiu... Hòstia, fot-te-la a l'hivern. No, però el tequila és a Mèxic, i a Mèxic sempre ho recordo, amb filtro groc. Jo quan vaig a Mèxic sempre veig que tot és filtro groc, no? Se fica filtro groc i tequila i calor i suat. Són les imatges que jo tinc de Mèxic, que em donen al cine. Al Sahara es foten té calent. Té calent per a... Això és... Que màquina que sóc, Jordi. Això va de categoria, això del té, per introduir la primera notícia. Jo tinc un té aquí de jengibre i llima que te cagues, el que tinc aquí. Doncs acaben de dir els guanyadors, això és un repipi, jo ho sento, però això és un repipi. El guanyador a la millor pasta de té de 2024. El guanyador a la millor pasta de té? Sí. Jo soc molt de té, eh? Que sempre estic en el té. Mira, la gent de la té. Aquí estic amb el té. Doncs ara, ja fa uns quants anys que estan fent, ho organitza la revista Dulcipastri, que és una revista de renom de pastisseria. I ha guanyat Jordi Farrés, que és un dels millors xocolaters i pastissers que tenim a Espanya.
a part de que forma, és professor, forma part del 21 Bricks, vull dir, és un home que té un currículum que no veus. Però ho veig una mica repipi, no? Un concurs de pasta de te. Pasta de te? No sé què és la pasta. És galletites, galletites de te. Ah, galletites de te. Sí. Vale, vale. Jo ho veig una mica repipi. No sé. Se fa un munt de concursos de tot, eh? Jo, és que aquí no, a Espanya no som... Hi ha un concurs d'escopinyar pinyols d'oliva, eh? És veritat. Hi ha concurs de córrer costa baix buscant un formatge. Però això aquí no. Això, mira, allí ho entenc, però... Però aquí també, aquí hi ha un concurs aquí de... Aquí hi ha un concurs d'emboladors. I ja veus que, perquè a la gent li agrada, pues, li agradarà molt. Però té cert sentit. Si em diguessis, mira, fem un concurs de pastes de cafè, per dir-te alguna cosa. Aquí es pren més cafè que té. Però el té, a millor les galletes de té són bones, jo què sé. No, no jutgéssim el que no sabem. Lo que jo ho veig una mica... Avui estic molt fent, no jutgéssim. No, pa tia, deixa, deixa. Contra el que no veiéssiu fent sorolls, dona igual, feu el que vulgueu. Jo és com a, no sé, jo quan he dit pasta de té... Dic, que, jo no ho fan, jo no ho fan, això. Ho han fet a València. I qui ha guanyat? Ho han fet a València i ho ha guanyat Jordi Farrés, que és un màquina, és un pastisser de los Andes. Ha presentat, espera que t'ho busco, mira, ha presentat una galeta de mantega, avellana e interior de mandarina. I el té on està aquí? No, no, és la galleta. És una galleta per acompanyar el te. Ah, són galletes? Sí. Per acompanyar el Exacte, te. Exacte, la pasta de te és la típica galleta que acompanya el te. Sí, vale, la Lotus. La Lotus podria ser un tipus de... Lotus està allà, sí. Sempre t'ho fiquen moltes vegades a... sí. Al costat d'un... Sí, però jo veig una mica repipi, no? Jo és que veig, no sé, opinió personal 100%, vull dir, aquí sí, m'estic amollant, però és que ho llegia i pensava... Però sí, sí. Pastes que acompanyen el te, i podrien ser pastes que acompanyen a un menjar familiar. A una... No? Fideuà. No, fideuà, una pasta, no. Ojo, imagina't una galeta de tomata, menjar-te una fideuà, una oblea. Una oblea, una oblea de... Una oblea. De tomata. La oblea que te la deixes a la llengua i se queda, no? Exacte. Pues mira, una... està prou, que ara ja estic començant fent brainstorm i... Pues de brainstorm em mola, eh? Olea de gustos. Joan, de lo que sigui. Joan, per al Gadí, te l'acabo de donar, vinga, va. Vinga, Joan, hem de trucar Joan un dia, hem de trucar-lo, eh? Que el vam deixar a un viatge d'autobús. En autobús pobre, allà al mig, marejant-lo. Ens engegarà la merda, al final. Tenim que trucar-lo algun dia i dir-li, Joan, vine. Què passa amb vosaltres? Vine, i ja saps que jo aquí, la gent quan ve, dic... Però si portes algo, millor, també. Si porto una paella, millor. Si portes una paella, també. Joan, aquí ets molt ben. Un dia el trucarem. Hem d'acabar la secció aquí amb Joan. A mi m'encantaria. Vinga. No ens coneixem, personalment. Pues ja te lo presentaré jo. No ens coneixem. Però jo tinc pendent anar al seu restaurant. Hem d'anar-hi, Jordi, tio. Vinga, va, jo tinc moltes ganes. Bé, parla, la següent notícia, va. No, vas a parlar-li, Joan? No fotis. No vaig a veure si està allí. Ui. Següent notícia. Això també m'ha semblat una notícia xorra. Una notícia molt xorra, a veure, perquè tothom ho sabia. El consum de mitja basura, de l'hamburguesa del pepinillo que parlàvem ahir i de l'hamburguesa del rei que parlàvem ahir, provoca a la llarga, perjudica el desenvolupament del cerebro i a la memòria a llarg plaç. El què exactament? El menjar merda. A veure, és que també s'ha de definir què és menjar merda. El que parlàvem ahir, l'hamburguesa del pepinillo i l'hamburguesa del rei. Vale. I certes... Però també me vas dir que l'estèvia també feia això, no? L'estèvia ara estan començant a sortir... Però, clar, perquè li foten uns processos químics que se la carguen. I si te la fots crua, diuen que és tòxica. Ara, hi ha gent que diu que no, que l'estèvia crua és com si fos una fulla d'albaca o de menta, que tu la fots dins el cafè, infusiona i es solta totes les seves propietats edulcorants que té. Jo ahir no me vull meter. Però, vale. Ostres, que s'estigui pagant des de la Universitat de Califòrnia, si no recordo malament, un estudi de que el menjar a certs mags i a certs kings i a certs telepits... és perjudicial, jo això ho veig una mica també, una mica xorra, no? Va. Vull dir, és un estudi, és llançar diners. Molt. Fem un estudi el 2024 per dir-vos que el menjar... Basura és basura. Que el menjar basura és basura, que és dolent, sí, és perjudicial. No, si gasten molts de diners. Que no podem parlar en Joan Capella. Per què? Perquè avui està en la presentació de Balfegó. Però, Joan, per favor, pots parar de rondar? Però que a veure si... S'ho ha muntat bé, el bandido, sí, eh? Sí, sí. Ronda, calles. Diré un àudio. Joan, estem en directe ara a la ràdio. T'estic enviant un àudio i aquest àudio l'està sentint ara la gent. Ui. A veure si la setmana que ve te podem trucar perquè volem parlar amb tu. I et volem embolicar. Te volem embolicar, vale? Jo he dit aquest àudio i tothom ho està escoltant. Vinga. Lo millor de tot és que jo t'estic parlant a tu ara mateix
i estava parlant a l'àudio com si Joan m'estés sentint, però no, però no, no et sent. Vull dir, això és un, això és el cap és increïble el que fa el cervell. Ja. Vale, doncs ja, llavors ja sabem que el menjar bé és millor que menjar malament. És millor que menjar malament. És brutal. Jo els estudis, el món se'n va a la merda. Alerta alimentària per part de Mercadona. Mercadona l'ha tornat a liar. Resulta que els paquets de xocolata negre del 72% s'han trobat cuerpos extraños. Això es ficava al comunicat de Mercadona. De Mercadona, cuerpos extraños? Sí, cuerpos extraños. Al principi me quedé com dient, ui, per què... Té nom de pel·lícula, això. Per què li diuen cuerpos extraños? Sí. Diuen que és. Després, indagant i buscant per altres mitjans de comunicació, sortia que s'han trobat plàstics dins el xocolata del 72% de Mercadona. Oi, exactament, mira. El lot, ho dic perquè sí, aquí, clar, aquí tenim un Mercadona. No, perquè a casa estem menjant molt de forma... De xocolata? De xocolata del 70 cap a dalt, eh? De, però del Mercadona? No ho sé. Vale, mira, el lot... Jo no el mitjo perquè el trobo tan agre que no el mitjo. El lot que han trobat, la història esta, els cuerpos sí. extraños, és el lote I-233-25-M1. Bueno, jo la idea, Eva... Recorda aquest número? Sí. Tan curt i tan senzill? Vale. I mira, perquè ho farem. Hay cuerpos extraños. Hem d'anar a cuinar ja. Anem a cuinar ja. Anem a cuinar ja, sí, perquè se'ns acaba molt el temps. Avui avanti. Estem, vinga, va, anem. Avui portem... Què portes, avui? Avui portem una recepta molt llepola. Era que li vaig dir ja... Una recepta... Aquí, a Joan? No, ah, a ChatGPT. A ChatGPT, sí. Una recepta de pastís de xocolata. És tipus un cheesecake, però encara més bo. Perquè jo al cheesecake li tinc una mica de ràbia, al cheesecake. A mi no m'agrada el gust de Filadèlfia, el cheesecake. Foteu-li alguna cosa més al cheesecake, si no, vale. No és un cheesecake. No és un... Però és un cheesecake. És un pastel... soso. Vale, pues anem a fer este pastís de xocolata estilo cheesecake, que no és cheesecake. I a part és apte per a celíacs, o sigui que millor que millor. Vale. Mira, començarem escaldant 125 grams de xocolata amb 200 grams de nata calenta. Escalfarem la nata i al moment que diguéssim, ui, com comença a bullir, ho tirem al xocolata. Prèviament, si el derretiu al microones, molt millor, si no, no cal, en sèrio, família, però molt millor. I en una batidora de braç ho tritureu, ho emulsioneu. Una vegada emulsionat, el deixeu fora de la nevera. No el foteu dins de la nevera perquè se us quacarà i quedarà horrible allò. Vale. Després serà un merder. A part, una vegada mentre se va temperant aquella mescla de xocolata, farem una mescla de 125 grams de formatge crema, 250 grams de mascarpone i ho ficarem a la batedora. Una batedora de varilles o inclús a mà, si voleu fer-ho, en les mateixes varilles. Ho anirem mesclant i després afegirem 160 grams de sucre i 4 ous. Estos 4 ous els afegirem poquet a poquet, un a un. A mesura que es va assimilant el primer ou, ficarem el segon, s'assimilarà el segon, ficarem el tercer i així fins al quart. Una vegada que tinguéssim aquesta mescla feta, tamisarem a part 300 grams de maicena, de mentira, 30 grams de maicena, de almidó de panís, 60 grams de cacau i afegirem un gramet de sal en aquesta mescla. Ho mesclarem tot i ho incorporarem a la mescla que havíem fet abans en el formatge. Ho mesclarem bé, pum, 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 pum. I una vegada mesclat, ficarem la crema de xocolata que havíem fet abans. Ho abocarem tot, sempre moviments suaus i envolvents, intentant que no ens baixi la emulsió que han fet. Vull dir, tota la mescla que han fotut del dionces, que no quede malament. I rascant molt per les parets. Si no rasquem per les parets, es quedarà la farina, bueno, la farina, l'almidó de panís i el cacau per les parets. Ho abocarem a un motlle i ho ficarem a 160 graus durant 40 minuts. Passats aquests 40 minuts, traurem el pastís del forn i l'haurem de deixar mínim 4 hores de temperatura ambient. Després d'aquestes 4 hores... Molt de temps, eh? Ja ho sabia que ho diries, eh? Però és que és la... Tu pots fotre calent, però uah, és que... No sé res, no. Aguanto. Després d'aquestes 4 hores tallarem el pastís i veureu com queda cremós per dins i torradet per fora. I és un pastís de xocolata brutalíssim. Un pastís de xocolata que tinc diferents noms ja, eh? Sí? Sí. Que ràpid. A veure, li podíem dir Ebano Silken. Ebano Silken? Sí, és un nom que suggereix una rica oscuritat del xocolata i la textura suau i sedosa que s'espera d'un cheesecake ben fet. Ai, va. Podria ser. Podria Però jo li he dit, no m'agrada. Otro. I m'ha ficat un més curt que es diu
Noir Velvet Decadence. Hola! Que és un nombre que evoca la opulencia y el lujo con decadence, mientras que el Noir Velvet sugiere la textura aterciopelada y el rico sabor del chocolate oscuro. Cabrón. Y le digo, no, pero házmelo más cómico, más que sea más, más divertido, gracioso. Más, ¿no? Un postre necesita diversión. Sí. Y pues un Choco Cheese Jiggle. ¿Choco Cheese Jiggle? Sí, que combina el chocolate y el cheesecake de una manera juguetona, mientras que el Jiggle añade ese toque de diversión y despreocupación, invitando a los comensales a disfrutar de una experiencia gastronómica amena. Fantástico. Este me encanta. El Choco Cheese Jiggle. Sí. No, yo creo que me quedo mirando el Choco Cheese Jiggle. Yo también. Avui hem fet un Choco Cheese Jiggle, que no el fa qualsevol, només el fa Joan Fabregat aquí als estudis d'Amposta Ràdio. Ara vas directament a l'Ifri, que has de fer pa. Del tirón. Moltes gràcies. Au, Jordi, a tu. Vinga, vinga, tirem-ho. Ens veiem, família. Vinga, adéu. Adéu.